¿Qué tal están? Benvinguts a una nova edició de l'entrevista en una setmana en la que hem volgut convocar a l'alcalde de l'Alqueria de la Comtessa i president de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, Salvador Femenia. Bona vesprada, gràcies per estar amb nosaltres. Bona vesprada i gràcies per vindre, estar a la casa, a ser la Mancomunitat. Volíem parlar un poc de l'ens comarcal perquè acaba d'aprovar els nous pressupostos, vora 4 milions d'euros i un capítol social important, 2,7 milions aproximadament d'euros destinat a projectes socials. Sí, és a dir, aquesta Mancomunitat, la veritat és que havien pogut obrir en el seu dia uns altres aspectes, des del ventall a tres línies d'actuació, però van optar, i ara en la pandèmia m'ho ha vingut només bé a fortalir el que era el pilar social. És a dir, tenint en compte de 2,7, uns 600 sembla pràcticament serveis socials. I com podien desglossar aquest pressupost de serveis? Sí, és a dir, tens uns 600 en serveis socials. Tens vora 300.000 euros d'un gabinet psicopedagògic. Tens al voltant de 200.000 euros de l'EIA, que és allò de la intervenció de l'infància i l'adolescència. El més gros, el que normalment nosaltres diem atenció primerenca, que és els xiquets minuts, que és el CDAP, que tens al voltant de 400.000 euros. I en cap any hi ha el que és la conductes addictives, uns 60.000 euros, i l'atenció al Pangeo, uns 43.000, que és l'emigrant, el que abans deia l'agència AMIC. És a dir, tot això anul·lat són 2.900.000, 2.700.000, que sobre els quatre es nota que tot és la condensació forta a pilar social, a la gent directament, no a la inversió. També puntejant és al voltant d'uns 300.000 euros en el que són les inversions. Però de quina manera ha canviat un poc el funcionament de la Mancomunitat de Municipis de la Safor la pandèmia? De quina manera l'ha condicionat? La veritat que les seues intencions. En el 2010 ja teòricament tenia que haver estat l'administració electrònica. Ens hem adaptat a marxes forçoses l'administració electrònica. Per part de la Generalitat Valenciana i de la Diputació han augmentat molt els recursos per serveis socials, pel pilar fort, per donar-li solució o ajudes a la nostra gent així. I entonces això ha fet que la gent d'ací, hem passat d'uns 47-48 treballadors a 74 treballadors que tenim avui dia. La pandèmia ha fet que per part de la Generalitat Valenciana, per part de la Diputació, que és la que porta serveis socials, o l'encarregada de les competències que mostrarà de nosaltres, és a dir, ha fet augmentar treballadors en serveis socials, treballadors en l'Agència d'Igualtat i treballadors en el tema de la violència de gènere. Aquests 25 treballadors que tenim de més, pràcticament tots venen d'ell. Ha fet també que els treballadors s'han conscienciat i avui dia allà de casa, passa avui dia al metge també, te'n vas al metge i hi ha poqueta gent. Per fer-te la recepta, per atendre, quan el metge ja té la seva experiència en el seu pacient, ja cridant-li, saps si la senyora o el senyor ja més o menys és... La continuïtat de fer la recepta o el desanàlisi fa que no es perga tant de temps i per telèfon es fa. I que la gent major, és a dir, la mossa ara té 81 anys i ja maneja el WhatsApp i s'ha penjat fotos. Entonces, a la gent major s'ha adaptat forçosament també en un bon telèfon i ja s'ha adaptat. Ja ho pot veure tot. Tot això, traslladat als 78 treballadors que tenim ací, ja va tot com una màquina, ja va tot informatitzat. És a dir, tot el que t'envia la Generalitat Valenciana ja va tot per internet. I tu li ho envies per internet, ja no va ni cartero, ni papeleo, ni res. I va tot xifrat. Esperem que totes les persones majors puguin adaptar-se com ha fet la seva família. En fi, tenim llei de mancomunitats. On ens porta tot això? Ens porta a el que sempre hem volgut a Siri. És a dir, la Comunitat Valenciana es regeix per comarques. Sempre ens han regit. Tu, si estàs ací, jo soc de l'Alqueria. Però si me'n vaig a València, soc de la Safor. I si te'n vas a Madrid, eres de València. Però així ens hem distribuït un poquet per comarques. I entonces, llei de mancomunitats, comarca, mancomunitat, servei voluntari. Entonces, obres un ventall molt gran de possibilitats de serveis, grandíssims de serveis. Tu dius, puc fer tot això? Puc fer tot això? Que són competències dels ajuntaments que me les doneu, o competències de la Generalitat Valenciana, de la Diputació, de l'Estat Espanyol, d'Europa. Tot això, Manico, tu pots. Inclús el dona la possibilitat de
com agarrar diners, tasses, impostos, però claro, tot això t'ho tenen que donar, t'ho tenen que trasladar, t'ho tenen que concedir i ho tens que acceptar tu. Podem parlar de la canera, dels javalins, dels policies locals, de l'auia, de basures, tot això, com és un ent voluntari, si els ajuntaments t'ho demanen, tu ho fas. Si de 31 municipis 15 t'ho demanen, doncs tu traslades, intentes desenvolupar el que t'ha demanat que fas. En la canera no estem tots, en els javalers estarem quasi tots, però claro, tu el que ells t'ho traslades, tu intentes ja desenvolupar. L'administració és lenta, però bueno, esta llei el fa que sigues més, ja t'ho diu, ara nosaltres ja hem demanat perquè sigui d'àmbit comarcal per a poder abarcar el total del territori de la comarca de la Safor. És a dir, totes les competències les pots desenvolupar en la voluntat de tots. Si no, es queden ahí. Les fas, o perquè, no? Perquè sempre estaran els detractors de l'organització comarcal, de serveis. Així no en tenim. Bueno... han tingut crítics. Sí, sí, has tingut els teus crítics i la línia conservadora del PP pues, va tirar a ple la llei, ja va perdre, és a dir... Perquè, claro, és una llei voluntària, és a dir, anem a regir un poquet la llei de mancomunitats per a que tu puguis traslladar-hi unes competències. Al fi i al cap, és a dir, jo no tinc capacitat, el famós jaleo que tinc dels tècnics municipals, no? Que han de ser funcionaris, però l'alquiler no pot tindre quatre funcionaris de tècnics, ni Rafalcofer, ni Palmera, ni Guardamar, per no dir Barge, o què sé. Aleshores, anem a traslladar-ho a la mancomunitat. Ells deleguen les seves competències urbanístiques, les seves competències en indústria, una sèrie, les competències que li toca fer al funcionari de turno tècnic, firmar-les, tu dius, sí, ja han tret les bases per a contratar els tècnics i ara treure una convocatòria, vale? tu ara llogues pues, dos tècnics municipals, dos aparelladors o un arquitecte, i llavors ells deleguen en tu, i llavors tot l'informe necessari per a la llicència d'obra te'l firmarà el tècnic de sí, que serà un funcionari, i li ho traslladaràs. El paper no es mereix, perquè quan avui en dia tots els projectes i tot ja va per internet. Està el mateix tenim un programa que tenen la major part dels pobles de la Safor, tot va, que són el programa de registres famosos que té la Diputació, que tenen tots. Llavors va així, el tècnic vindrà així i de si mirarà la llicència d'obra. Correcte, correcte, correcte. Que té que anar a veure l'obra per les dudes que l'alcalde li diu, escolta, ves allà a fer una inspecció d'obra, que l'ha de fer el funcionari. Anirà i farà l'inspecció, però ja avui en dia és el papeleo. Hi ha una qüestió, Boro, de la que mai es parla, o quasi mai es parla, perquè ja tot va molt consensuat, molt parlat, és un poc l'espírit també de la Mancomunitat de sempre, salvo algun període molt determinat, però no es parla, per exemple, de que aquesta és una manera de fer comarca també, perquè jo crec que sense les reunions que feu, sense les comissions que feu, sense els plenaris que es fan, regidors o alcaldes de poblacions de la comarca no es coneixerien pràcticament i no podríem parlar de projectes en comú. No es podries, pràcticament no es coneixeries. Així, el bo que tens a Mancomunitat és esta, per sort. Jo dic que és una mancomunitat apolítica, on ens reunim tots, i com quasi tot el que fem són serveis de cara als ajuntaments, doncs entonces, entre tots tenim una unanimitat molt gran. Tenim el nostre truquet, no? És a dir, això es va crear el 2003, que és la comissió de vicepresidents, que som els tres més votats, que no hem tingut mai reparo en tornar-nos, és qüestió a vegades tu primer i jo segon, perquè així això és faena. No, això no té una projecció política dins d'estar en la Mancomunitat, és una projecció de faena, de conèixer la gent i d'ajudar les necessitats. Al estar els tres vicepresidents que dic jo, ahir s'aclarís molt. Quan va a la Junta de Govern, que som entre 9, 10 i 11, segons els anys, entonces, quan va a la Junta de Govern ja s'aclarís més. Entonces, quan va al plenari, ja pràcticament ja... A vegades ja diuen, si ens falta quòrum, per què? Perquè ja està molt matxacat. L'ajuda del WhatsApp, és a dir, dels grups polítics que estem així dins, és més, ja estan els estatuts, no hem posat-lo dels grups polítics, però per què? Si estem... Tu el portaves de Turó, no sé què, tres quantos. Els vicepresidents no es decideix com en l'Ajuntament, que es decideix l'alcalde. Hem posat en els estatuts que el vicepresident el tria el pleno. I de pobles diferents,
i de colors polítics diferents. Vull dir, si obliguem a la diversificat, a la diversificació, és a dir, que estiguin tots els colors, quan més polítics, més partits polítics millors i de pobles diferents. Per no trobar-nos en la gent que sigui tot el mateix poble, de 10, ocupa tot. Però, i de fet n'hi ha projectes en marxa com és el nou edifici, la reforma, a veure si hi ha de veres del tema de les goteres de la Mancomunitat, inclús la instal·lació d'un marcador electrònic de les votacions. Sí, ahir darrere el que era el solar, que no, era un mig pàrquing de no res, perquè era un autobús d'Esmissab i algun que altre cotxe, ahir n'hi ha un pla, sobre uns 230 metres, hem fet 4 altures de subvencions de la Diputació. Ja tenim 2 completament acabades i ara ens falten les altres 2, rematar-les i omplir-les per dins i posar-les a l'ascensor. Llavors, si així tens 5 altures, darrere tindràs 4 altures. Les 2 primeres pràcticament serà pel centre d'estimulació precoç, estimulació primerenca, el CEDIAP, que diem nosaltres, que estem a baix sol al final, doncs vindran així, que ahir... un servei molt important. És un servei superimportant, ho ha abarcat tot. Això és una cosa que s'està en Gandia fora, en l'època de Gandia que està fora de la Mancomunitat, li s'ha prestat aquest servei. Tu no pots, inclús poden vindre d'altres comarques. La gent de València diu que tu tens un servei d'àmbit comarcal, però si hi ha una persona de la Vall del Vall que estiu així o pel que sigui treballa 6 mesos, el xiquet no té per què tratar-se un tenent. El tens que tratar així, cuidar-lo així. Necessites 12 o 13 persones. És així, eh? És igual que els metges. Jo diu que el metge de València, doncs te pots tratar l'expedient, però això més o menys és el mateix. Tenim això, tenim també el marcador electrònic que anem a fer per la votació electrònica, però almenys la voluntat de la gent que es refleja, i algunes xicotetes reformes, així també està el de les... tenim d'algunes goteres, és a dir, però el gros és l'edifici d'ells que anem a intentar llançar-ho tot. També la Mancomunitat de Municipis, jo crec que des de sempre, però últimament està també preocupant-se per el tema turístic, englobar una oferta comarcal en tots els sentits, i ja té una... important ajuda i dotació de més de 250.000 euros. Sí, és a dir, un any, en l'endemà del plenari, ens ho van comunicar, hem estat fent alguns anys, són 260 de subvenció més 130 que porta la Mancomunitat, que està pressupostat també, té més a 390, és a dir, són 260 subvencionats, 130 de la DIPU, 130 de la Generalitat Valenciana i 130 de recursos propis. A veure, la Mancomunitat, ja vos ho he dit, el nostre pilar sempre ha sigut el pilar social. I estem intentant obrir un espai d'altres coses, tipus el turisme. Ahir què passa? Que per molts diners que tragues estan molt definides també les polítiques turístiques de Nos Oliva, Gandia, Xeraco, els pobles costaners. Els pobles d'interior es costa una miqueta, tipus Barx, tipus el que vol obrir Potries, Villalonga també està obrint-se, hi ha pobles que volen tindre... per Alquiria té una casa rural, xicotetes. Nosaltres ens hauríem de fer un pont entre la política forta de la platja que n'hi ha, que és un capital fort, una economia forta, els 390.000 euros, els pobles costaners no res. Llavors hem intentat abarcar-ho a tots, llavors tenim 2 línies d'atac, per dir-ho així. Una línia és intentar posar turisme intel·ligent, és a dir, a tots els monuments i a totes les rutes fas és una espècie de poste o cartellereta o algo que està informàticament està ahí. Llavors tu quan passes al costat, entres dins l'àrea d'influència, ja t'entra la informació, a buscar-te tu no la busques, ja t'entra completament la informació de l'edifici que estàs mirant el telèfon. Llavors tot això està marcat. Llavors posarem al voltant d'uns 150 postes a tot el que diguem els pobles, perquè tu, és el turisme intel·ligent que diguem, llavors entra tota la informació turística, tu només entraràs en el programa i intentarem que aquest programa estigui solapat també en Gandia, en Oliva i en Tavares, perquè sé que en Gandia té part d'edificis que estan així. Antes es deia el QR que tu anaves a fer la foto, ara no, ara tu l'àrea d'influència estarà a 300 metres, xup, t'entra dins del telèfon. Si tens el programa activat, clar, està. Però parlem d'animals. Com està el projecte això del refugi entre les 2 comarques de les Riberes i la Safor?
Mira, al igual que el conveni... Que principi sembla que es podria situar en Tadanes de la Valldigna. Sí, són tres comarques, la Ribera Alta, la Ribera Baixa i la Safora, un refugi aniria a l'Alcúdia i l'altre refugi aniria a Tavernes. Estem parlant del voltant d'una inversió de 6.000 euros, 6.600, 1.200 per a les tres comarques, dels pobles que vulguin adherir-se, és el que està parlant. Si un poble no s'adherir, és senyal de que aquest servei el té ell. I vols portar-lo, doncs molt bé, la mancomunitat està per això. Si tu t'ho pots, doncs ja eres major, porta-lo. Que no pots, tots els que no poden, que no tinguin ni capacitat econòmica o de recursos tècnics o de personal, ens ajuntem i ho fem. Entonces això ja anem a passar-ho pel pleno, l'adhesió ja real. Tots els pobles que volien ja ens ho han traslladat. Ara ja anem, la setmana passada ens van enviar ja el conveni per a de les tres mancomunitats unir-nos i llançar ja l'obra de les dues. Els dos refugis, és donar-li una solució. Les grans capitals ja ho tenen, Gandia ho té, Oliva també, i la Ribera Alta tenen alguns pobles grans que ho tenen, però els pobles menudets estem, jo per exemple estic en Espama, aleshores n'hi ha 4 o 5 o 10, crec que són 8 o 9 pobles que estem en Espama. I la intenció nostra és que tant els dos refugis siguin portats per a associacions animalistes, és a dir, per protectores. Hi ha altres animalets que estan provocant certs problemes en la comarca i que últimament sembla que estem traient en totes les notícies, com són els porcs jabalís. Què fem en ells? Doncs, jo què sé, de broma el diria crear una línia gastronòmica. Estaria bé. Pobres, en zones de caça històriques està la línia gastronòmica de les perdius i els jabalins i el corso o els ciervos, és a dir... Ahir tenim dues línies, mover tot el ventall, els porcs senglars, hem parlat de fer les famoses gàbies, ahir està la zona de coto, que són la zona forestal, que ahir estan els cotos, estan els caçadors, i la zona comú, que és la zona llaurada, la zona cultivada de regadiu. En la zona coto s'encarreguen els caçadors, perquè ahir no pots, perquè és un coto i van a caçar. En la zona comú, que pràcticament és el 80 o el 70% de la nostra gent, els nostres veïns i la gent va passejar, entonces, ahir n'hi ha dues línies. Una, o bé a través de les gàbies, que és la que tenim ahir per a preparar els plecs tècnics, o bé, que també hem obert aquest ventall en companyia de la Federació Valenciana de Caça, fer els famosos ganxos o esperes. És a dir, des de la Mancomunitat demanem a la Conselleria que ens deixin caçar i llavors fan ells els ganxos o les esperes. El ganxo és més que res, tu saps on mengen, saps on viuen, acotes aquests 500 metres al voltant i es fas traure i es caces. Les esperes és més fàcil perquè saps el lloc que van a menjar, tu sobrealimentes d'ahir, ells van, llavors es mates. I encara van estar les famoses gàbies. Les gàbies és, tu vas, ells van a menjar, ells on passen, poses la gàbia, això té la seva energia elèctrica a les plaquetes, tu vas controlant-los i fas, quan veus que hi ha 10, 12, 15, tanques la gàbia, agarres i es elimines. Es fas el que creus, el que diu la llei. Bro, tinc poc de temps i moltes qüestions que preguntar-li, però m'agradaria un poc també que em parlara de qüestions com la preocupació per el medi ambient que té la Mancomunitat de Municipis de la Safor i la creació dels educadors ambientals de l'ens comarcal. Sí, això és una proposta que ha llançat la Diputació, està molt bé, perquè hi ha que treballar en aquest aspecte per a cuidar que el dia demà li donem un aspecte mediambiental. Tenint en compte que avui ja tenim una associació del riu Serpis, moltes associacions animalistes, moltes associacions ecologistes, i aquestes tres línies, o aquests tres coma i pico treballadors que ens pot subvencionar, que m'ha subvencionat la Diputació de València del voltant 100 i pico mil euros, podem traslladar a ells que llancen línies mediambientals a tots els pobles, als 31 pobles, per entendre, igual que estem fent també el pla de residus urbans locals, podem fer un pla mediambiental per a llançar. Mediàticament ho tens que llançar molt perquè la gent es consciència. No pot ser que tu tingues el famós bidó groc pel plàstic i que me repleguen 4.000 tonelades en els bidons grocs i 8.000 en l'altre contenedor normal. No és així, portem molts anys, hi ha que conscienciar la gent. Aquestes quatre persones
Jo crec que ens poden ajudar molt els 31 pobles, els 200.000 habitants que estem a 180.000 habitants, a conscienciar-nos més. No, a vegades no n'hi ha que protegir tant d'una línia mediambiental, protegir-se tant, doncs tens un excés de porcs senglars. N'hi ha que buscar la línia adequada per a prevalir, les línies mediambientals adequades. En fi, Boro, que li agraïm especialment que ens hagi atès, sabem que està convalescent d'una intervenció quirúrgica i ha fet un bon esforç per rebre-nos així a la seu de la Mancomunitat a Gandia. Moltes gràcies. Tindrem oportunitat, segurament, de parlar més de l'ens comarcal més avant. Com ho cal, esteu convidats així. I a vostès, ja els esperem en una pròxima ocasió, així, a l'entrevista al grup Ràdio Gandia.